el príncipe de las moscas de Ramón Cerdà. Bé, jo havia conegut a Ramon i no puc parlar d'ell, però per això tinguem així el meu amic Santi, que és una persona que està molt lligada al món de les lletres i està fent una gran llavor en el seu blog de l'amic dels llibres en internet, i ell és el que farà la presentació de Ramon. Per altra part, vull agrair a totes les associacions, a totes les autoritats per haver vingut i moltes gràcies. Donem pas a Santi que farà la presentació. També vull donar les gràcies a Mari i a l'Ajuntament per haver-nos cedit el local i poder tindre-ho així a Ramon Cerdà. Com alguns de vosaltres sabeu, Ramon Cerdà descendeix d'ací del poble i avui està ací amb nosaltres per presentar la seva última novel·la. Aquesta ja és la sèptima. Quan vull dir, Ramon. Molt bé, doncs farem un book trailer primer. De Palma de Mallorca, que em va dir que teníem un escriptor en Terres Valencianes que era molt conegut per allí. I dic, xeric, doncs jo no el conec. Vaig buscar a través del Facebook, vàrem fer amistat i els dos ens uneix la passió per la literatura. Ell des de la seva vessant com a escriptor i publicar novel·les, ensenyar-les en internet. I quina és la particularitat? Doncs la senzillesa del llenguatge, que qualsevol es pot llegir, no busca paraules complicades ni rebuscades. A més, ell, si compararem les obres de Ramon amb una recepta de cuina, posaríem una part de misteri, una part d'intriga, un poc de sexe, violència, ingredients que puguem trobar en novel·les de Stephen King, i quasi que podríem comparar-lo amb ell. La majoria d'elles podrien donar perfectament per a fer una pel·lícula, i el millor, el que més m'agrada sempre són els perfils psicològics dels personatges, que ben bé podrien ser qualsevol de nosaltres, perquè podem compartir inquietuds, els anhels, passions... I una altra particularitat que té, les novel·les de Ramon són com les cases dels fills de les fires, que un no entra en els fills que un es veu més alt, més prim, més baixet, més grosset. Què vol dir això? Que li agrada jugar en l'apariència i la realitat. Un va llegint, i creu que els tirs van per un determinat camí. Però conforme va avançar la novel·la, potser diu no, diu van per allà. I al final sempre el que ells guanyen és la seva intel·ligència sobre la del lector, perquè al final és o bé inesperat o realment ens deixa amb la boca oberta. Jo crec que amb això ja Ramon pot presentar la seva última novel·la, que és El principi de les mosques, i després ja farem alguna pregunta. Molt bé, perfecte. Ho farem curtet, després sí, tot el que vulgueu preguntar-me, sense cap problema, realment d'una part, perquè ha sigut ell el que m'ha convidat a vindre, per supòs, jo no podia negar-me, caia on caia la cosa, i tampoc hi ha sigut una il·lusió poder vindre ací en ballant. Efectivament, jo soc descendent d'ací, mon pare va faltar fa poc, i per mi és també una espècie d'homenatge el poder estar ací, aunque ell no està, però poder estar ací per presentar-vos el llibre a tots vosaltres. Llavors vaig fer una primera presentació no entenent i aquesta seria encara la segona. Així que donar-li les gràcies també a Santi, les meves novel·les, perquè ella, a banda de llegir-les, ha publicat unes ressenyes dient el que li agrada de les novel·les, està tot en internet i, per supòs, això sempre és interessant a l'hora de promocionar-les. T'han d'estar agraït i evidentment és així. Gràcies. Diferents, són quasi com a dues novel·les distintes. La primera part transcurris en l'any 1320, en l'edat mitja, i transcurris en Xàtiva, concretament. I la segona part transcurris ja en l'època actual, en Espanya, no hi ha ningú, no diu ningú lloc en concret, entonces, bueno, és un lloc indeterminat. La particularitat que té
que ja dic, són com quasi com a dues novel·les totalment independents. La primera podria catalogar-se com a novel·la històrica, aunque no sigui exactament novel·la històrica, és més bé una novel·la ambientada històricament, però bueno, té, el que vos agrada llegir novel·la històrica té un trasfondo que podria adaptar-se com a tal. I la segona part ja és contemporània, en definitiva el llibre és un thriller, o sigui, un thriller d'acció, mescla tot el tema que mos ha comentat Santi també, i la gràcia que té és això, no? que enjunta les dues parts. Quin és el nexe d'unió? Pues el nexe d'unió, lògicament, no són els personatges en si, perquè tots els que viuen en l'any 1320 pues no poden estar així en el 2010, cada part té uns personatges totalment diferents, però el nexe d'unió és concretament el dimoni, el propi dimoni és el que apareix en els dos parts, i la novel·la, en certa forma, trata de la vengança del dimoni, una vengança que ve maquinant durant 2000 anys, i ve el resultat final transcorrís concretament ara en el 2009. Si, concretament, aquesta editorial no, però bueno, algunes editorials que hagueren publicat aquesta novel·la l'hagueren pogut catalogar possiblement en la secció de terror, aunque, vaja, el meu punt de vista no és en si una novel·la de terror, però sí que té uns trasfondos que, bueno, que podrien estar en alguna col·lecció de novel·la de terror, no? De psicothriller i de terror. La primera part, que és la que estava comentant-vos que transcurrís en el 1320, hi ha un personatge concretament que és històric, o sigui, que sí que ha existit, el qual no vol dir que tot el que passa en la novel·la hagi existit, que no té res que veure, o sigui, tot això són maquinacions meues, però bueno, és concretament Bernardo Guidoni, que era un inquisidor en l'any 1320. Algú pot ser que vos soni aquest nom, perquè aquest personatge també va eixir en el nombre de la Rosa, concretament, i aquest personatge és el que li dona un poc de vida a lo que és la novel·la en aquesta primera part. No? O sigui, ell està de viatge, passa per Xàtiva, s'hospeda en el convent dels Dominics, en Xàtiva, i a partir d'ahir és on es genera tota la trama dins del propi convent, en Xàtiva, tota la part. I després ja, en la part actual, el que més destacaria jo de la segona part és el personatge de l'exorciste, és el personatge principal d'aquesta segona part. N'hi ha que tenir en compte, pot sonar un poc raro quan parles d'un exorciste, però bueno, aquest personatge també, en certa manera, està basat també en fets reals. O sigui, actualment hi ha, per lo menos, una persona així en Espanya que es dedica a això, o sigui, és exorciste i és així, no? O sigui, que aunque soni raro i pugui aparèixer que és cosa de la novel·la, evidentment és el que jo dic, tot el que jo maquino en la novel·la és cosa meua, però sí que els personatges, d'una forma o altra, estan basats o bé en personatges reals o en personatges que hagueren pogut existir. I el tema de l'exorciste, doncs, com bé dic, sí que existís un exorciste actualment, així en Espanya. Lo de Guidoni que vos comentava de la primera part, és un personatge que ha existit, conforme dic, en aquesta època estava, o sigui, en l'any 1320 estava viu i era inquisidor, el que no tinc jo constància és que ell hagi estat per ací, per València o per Xàtiva. Llavors, tot el tema del viatge que em monte jo en la novel·la és totalment fictici, però bueno, en base en uns fets reals que són pues, bueno, a què es dedicava aquest home i el que feia, les maldats que feia quan anava per ahí. Llavors, bueno, basant-me en aquest tipus de coses, li ha donat aquesta vida a lo que és aquesta primera part de la novel·la. En aquesta època, en l'any 1320, com dic, el Sant Grial estava entonces en Aragó. I concretament, el que faig jo és, per justificar, diguem, el viatge de Guidoni, pues, el que faig en la novel·la és que aquesta persona anava a visitar el Sant Grial a Aragó, i bueno, pues, com entonces els viatges no eren com ara, que d'una taca es corria en Espanya, pues, bueno, passava i anava hospedant-se d'un convent a un altre fins que arribara al lloc. I en aquest cas concret, pues, bueno, una de les parades que fa és precisament en Aixativa, que és on jo faig tot el tema de la trama. Tampoc tinc constància de que Sant Pedro o Sant Pere hagi tingut descendència, o sigui, això també és una possibilitat que jo manege, perquè concretament Sant Pedro també forma, en certa manera, té alguna cosa que veure en la trama de la novel·la. No vull profunditzar en aquest tema perquè seria llevar-li un poc d'interès a lo que dic o de sorpresa final,
Entonces, pues bueno, vos invite a llegirla y que yo vea lo que es, ¿no? Entonces, como digo, no tengo constancia de que haya tenido descendencia, pero yo sí que jugué en esa posibilidad de cara a donarle una credibilidad a la trama de la novela. Concretamente, también parle qué pasa en el tema de sexo. Bueno, como ha dicho Santi, yo en todas mis novelas también tengo algunas escenas de sexo en todas ellas. Esta pues no podía ser menos y así, aunque realmente estén hablando de prácticamente toda la trama transcurrís desde del convent, pero bueno, todos sabemos que sexo hay en todos los lugares, dins y fuera de todos los lugares. Entonces yo también jugué en esas posibilidades y bueno, le doy una serie de escenas ahí que creo que fan más interesante la novela. Sin faltarle respeto mai a ningú, o sea, yo el tema no es una crítica a la Iglesia per la meva part, simplemente son cosas que, bueno, que creo que pueden haber ocurrido de una forma o de una otra. Todo lo que ocurre en la novela, tanto en la época de la mitja como en la época actual, todo absolutamente está documentado. Insistís una vega más, una cosa es que estiga documentado y otra cosa es que siguen fets reales. No estem parlant de fets reales en ningún lloc, simplemente que son fets documentados y, por lo tanto, cuando yo parle de un convent dominic en Xàtiva, pues ese convent existía y ese convent en esa época, conforme yo el describís, era como en teoría era, los personajes que maneje son históricos y bueno, pues todo tiene una segunda documentación, tanto en esa edad mitja como después en la época actual. En la época actual, pues hay algunas escenas carcelarias, por ejemplo, todos son también documentadas de cosas que yo haya leído, de cosas que me hayan contado y a partir de ahí, pues yo lo que hago es fabular una miqueta sobre esas posibilidades. Concretamente en la segunda parte parle de algunas escenas prou concretas de carcelarias, pero como ha dicho antes, no parlo de un lloc concret. Entonces lo que hace yo es fusionar una serie de situaciones diferentes y sobre ese fusio de cosas distintas me ha creado un lloc que con no nomene el nom, pues no estoy hablando de ninguna presó en concreta ni de res de definit. Pero bueno, es un escenario que bé podría ser real también. Y eso básicamente, después os contaré también algunas curiosidades sobre la novela, pero también volía quitar la presentación pues, para diros una miqueta quiénes son los tres meus proyectos que porte yo en marcha. Esta, como os ha dicho Santi, es la séptima novela que tengo publicada, pero bueno, porte otras cosas entre manos. Concretamente, tengo una otra novela ya totalmente acabada que está ya en proceso de edición, que calcule que podrá estar editada encara en guany, que es Las voces de las hormigas. Y ya concretamente toda la trama transcurrís en Ontenien y alrededores, aunque no se comenta, no se nomena. El otro tema, la otra novela que también tengo acabada, o sea, en tengo dos acabadas darrere de esta, la otra es El síndrome del delfín, y ya encara estic en búsqueda de editorial, o sea, no hi ha res definit, y bueno, pues estic en ello, estic ara vegent a veure què faig en ella. De momento publicaré esta, la de las voces de las hormigas, en el 2012, y la otra ya, pues, como a molt pronto, eixirà en el 2013. Hi ha un altre assunto que también volia comentar-vos, o sea, molt recientment han traduït una novela meua a l'italià, concretamente Confieso, una de las primeras, que está ya traduida totalmente, y bueno, la idea es que es publique en cuestión de meses. Lógicamente no será una cosa que afecte a España, porque se vendrá en Italia, pero bueno, para mí la verdad es que es un orgullo que haya podido traducirse ya una novela y eixir al mercado internacional. Por lo menos es un inicio de abrir portes que siempre es interesante. Y por último, un otro tema que estoy trabajando ahora en él, estoy haciendo lo siguiente, o sea, normalmente siempre se ha hecho, o sea, cuando se escribe una novela, después de esa novela se ha podido adaptar al cine, que de fet yo voy a estar muy prop de tindre una en el cine, La habitación de las mariposas, se va a hacer el guió también y va a estar a punto de eixir, pero el proyecto se va a paralizar y no, al final no va a surtir. Pero ahora vamos a hacer lo contrario, o sea, ha recibido una oferta de un director español que tiene un guió de película totalmente acabat y lo que vaya a hacer es lo contrario, en vez de ser una novela que se adapta a cine, así vamos a agarrar un guió cinematográfico y yo voy a adaptarlo a novela, o sea, concretamente voy a novelar ese guió. Estem ya trabajando en ese tema, la idea es intentar que los dos proyectos isquen al carrer al mateix temps, o sea que por una parte isca la película y por otra la novela, tot junt, y si por una de aquellas la película no pudiera anar a més, lo que faríem
es que yo sí que en reserve la posibilidad de poderla publicar independientemente de que la película seguirá van o no seguirá van. Y eso sería más o menos en cuanto a proyectos en curso. Lo que vos comentaba de las voces de las hormigas, esta sería una portada provisional. Entonces, está prevista para octubre de 2012. La otra, como vos ha dicho, es del síndrome del delfín. Y esta, pues bueno, son elucubraciones, pero en principio yo creo que en el 2013 podrá estar publicada de una manera o de una otra. Lo que vos comentaba de Confieso, esta sería la portada que llaman Ambia de Italia, que no sé si conoceréis las finques, eso es Valencia, eso sería el Banc de Valencia concretamente. Entonces, esa sería la portada de... Bueno, portada y contraportada, lógicamente. O sea, la portada sería lo de la derecha y la parte de arriba lo de la izquierda. De la novela que eixirà ara de seus mesos en Itàlia. El publica La Fenice, que és una editorial italiana, que van contactar amb mi. Van estar pensant si publicarien Confieso o L'habitació de les mariposes, em van demanar les dues novel·les. Al final es van decantar per Confieso més que res perquè és una novel·la més curteta i a efectes de fer la traducció més ràpida van preferir quedar-se en Confieso. A mi, tant una com altra, jo el que volia és que em feren alguna i que sortirà la cosa. I el que vos ha comentat del director que m'ha buscat per al tema de l'adaptació és Nacho Ruiz Pérez. Este té un curt ara que podeu localitzar en internet, un curt molt bo, que es diu La victòria d'Úrsula, dura uns 15 minuts crec que és, i crec que ja es pot localitzar en internet. Entonces vos recomano si el busqueu perquè està molt bé. La veritat és que és un curt que està molt, molt, molt bé. I el guió que estic ara adaptant és este, el Desentierro. Ese seria el que estic fent, que és un guió original de Nacho Ruiz Pérez. Ja està totalment acabat, aunque bueno, la història està oberta. Quan dic que està oberta em referís que jo el que estic és adaptant la novel·la, però el mateix és que estic adaptant-la, jo li suggerisc alguns possibles canvis que tinga i tant la novel·la com el guió estan encara vius i poden agarrar camins prou diferents. I en això acabem tot el que tinc en marxa, a part d'una altra novel·la que vull veure si es comença en setembre, però això encara no ho tinc clar, però quasi segur que sí. Tinc algunes curiositats que sempre m'agrada comentar quan parlo d'alguna novel·la meva, però en qualsevol novel·la que un es comença a escriure sempre passa alguna experiència o alguna curiositat que m'agrada comentar. Per un costat, des que vaig començar, jo sempre tenia previst que tinguera dues parts, evidentment, o sigui, que es començara en l'any 1320 i que acabara en l'època actual, però el que no tenia previst és que l'època de 1320 durara tant, o sigui, fora tan llarga en la novel·la. La veritat és que volia fer només un capítol d'introducció, que només fora la introducció on apareguera el dimoni, en el convent i tal i qual, i que servira d'introducció pel reste de la novel·la que tota transcorriria en l'època actual. Però la veritat és que em vaig apassionar quan vaig començar a escriure, em va agradar molt quan em vaig clavar en l'any 1320 i jo me sentia com que estava vivint aquesta època, no? Entonces em vaig deixar portar i la veritat és que el resultat final és que més de mitja novel·la o mitja novel·la aproximadament transcorris tota en l'any 1320. El que vos ha comentat al principi, que m'ha anticipat, el tema de l'exorcista, dir-vos que com a curiositat sí que existís un exorcista espanyol. En la novel·la hi ha dos exorcistes, un espanyol i l'altre italià, i els dos estan basats en personatges reals, l'italià és del Vaticano, i també existís, aunque no és el que apareix així, està tot fabulat. I el propi papa, no el papa actual, el papa que teníem antes, Juan Pablo II, este també ha fet alguns exorcismes. No és molt conegut el tema, però també n'ha fet. Entonces, no sé, són coses que estem acostumats a parlar de la pel·lícula de l'exorcista i pensem que tot és de pel·lícula i tal, però inclús la pel·lícula de l'exorcista està basat no en fets reals, però sí en situacions molt reals. Tot el que hi ha en la pel·lícula de l'exorcista d'una forma o altra eren fets que podien ocórrer. Una altra cosa que volia comentar, jo normalment estic escrivint una novel·la per any aproximadament, però sí que és de veres que quan vaig acabar l'anterior a esta, al Príncipe de las Moscas, que era l'Encantador d'Abejas, des que vaig acabar aquella, que tancava una trilogia, perquè això corresponia a L'habitació de les mariposes, El fantasma de los sueños i L'encantador d'abejas, que és
es una trilogía, aunque se pueden leer de forma independiente. Entre aquella y esta novela van a pasar vora 6 años o 6 años y pico. El por qué va a ocurrir eso, pues bueno, ni yo mateixa ho sé, pero básicamente es per no posarme a escribir. El problema es que yo volia tener la idea más clara en el cap, volia tener la faena avanzada y tenerlo claro todo antes de ficarme a trabajar, y la verdad es que el final de la novela no me eixía, no tenía claro cómo acabarla. Y andaba deixando pasar. Entonces va a pasar un año, va a pasar un otro, hasta 6. Y cuando veía que la cosa no tenía raó de acabar, pues dije, pues bueno, tengo que comenzar a escribirla y ver qué pasa. Y eso vaig fer. Em vaig ficar a escribir y escribir, pues la vaig acabar. Si no me hubiera ficat a escribirla, pues encara estaría esperando. Entonces, ni a vegades que no fa falta tener la historia totalmente acabada para poderla desarrollar. La trilogía que vos ha comentado antes es una trilogía no porque s'hagin de llegir continues, porque ya digo, pueden llegirse de cualquier manera, son una trilogía porque hay un personaje común, que es un espiritista, Consuelo de nom, y la verdad es que ese personaje a mí siempre me ha agradado mucho, es de los que más me agrada de todo lo que ha escrito, y cuando vaig a comenzar a escribir El príncipe de las moscas tenía en el cap el poder clavar ese personaje también en esta novela. Entonces, transformar lo que era una trilogía en tetralogía, ¿no? O sea, que es 4 libros en cierta manera tingueren algo que ver. Pero por el mateix motiu que vos ha dit, que vayas a comenzar en un capítulo y em vaig a allargar molt, pues al final, los personajes que yo anava traguen así no encuadraven en el perfil de este otro personaje. Entonces, em va parecer molt forçat el colocarlo y finalmente vas a desistir. O sea, que al final esta novela se ha quedat como algo totalmente independiente de les altres. No apareix ese personatge per a res, aunque sí que apareix, torna a reaparèixer en les dos novel·les siguientes. En la primera es un xicotet cameo, o sea, apareix només, prácticamente li s'anomena y en una xicoteta conversació, y torna a reaparèixer en la última. En la del síndrome del delfín torna a aparèixer este personatge. Y lo del final, pues lo que vos ha comentat també, o sea, de todas las novelas que yo he escrito, alguna novela yo tenía claro el final antes de comenzar a escribirla, y en esta concretamente no tenía ni idea de cómo acabaría. Y de hecho, no lo vas a tener claro hasta un par de capítulos antes de acabar. O sea, yo andaba avanzando la novela, andaba avanzándola, y al final, bueno, vaig arribar hasta a preocuparme, porque digo, eso yo todo es trabajar y escribir, y al final no la acabaré. Y al final, pues bueno, va surgir sobre, porque los personajes van portant per sus caminos, y bueno, pues al final ho van poder redondejar y es va acabar en el plaç pertinent. O sea, que per ahí, pues bé. Y básicamente, eso sería todo lo que yo tenía previsto contaros, porque tampoco voy yo a enrollarme así massa y tenerlos así hasta las 12 de la nit. Pero sí que vos convide a que bueno, que em pregunteu cualquier curiosidad que pugueu tindre, cualquier cosa que relacionada en este, home, no digo en esta novela porque lógicamente como no la he llegida, pues tampoco em podreu fer moltes preguntes directes. Pero bueno, sobre el tema de escribir o sobre cosas que vos agraden o cualquier curiosidad que tingueu, y gustosamente vos contestaré. Y después ya de las preguntas y contestaciones, pues que tenga gusto de comprar la novela está en el mercado en 22 euros, para la presentación la han dejado en 20 euros. Y por supuesto os la dedicaré gustosamente aquí vulgueu. Y básicamente eso ya sería todo. ¿Li seguís la otra vez la paraula? No, o sea, puede ser una interpretación, porque evidentemente tú la has llegido la novela y efectivamente, en base a lo que es la trama, pues puede tener varias interpretaciones. La verdad es que el título del Fantasma de los Sueños va a ser de los que més em va a costar de trobar. También, curiosamente, hay novelas que antes de comenzarles ya es el título que van a tindrer, y en esta va a pasar todo lo contrario. Esta la vaig a acabar y después de tindrela totalmente acabada no tenía claro el título que podía llamarle. La teoría de Santi, pues podría ser, o sea, esa teoría podría, porque li cuadra al perfil de los personajes, tan atormentados, un tan en sentimiento de culpa, cosas que no se recordaban, que ahora se recorden, de fecha anterior, en fin, podría muy bien andar por ahí, efectivamente, pero la verdad, para serte sincero, el título no andaba encaminado por ahí, ¿no? O sea, la motivación del título es más que res por algo que creo que hemos pasado a todos, más o menos, y es lo siguiente, o sea, o por lo menos a mí me ha pasado muchas veces. Eso que pases pel matí, estás, te vas a trabajar o lo que siga, y estás en el convencimiento de que has hecho algo,
algo, lo que siga, no? O que has anat, ahir vas anar a comprar el pa i tal i qual. És un exemple tonto, però bueno, i se mateixa, no? I ben avançat el dia, conforme li pegues voltes a tot, al final dius, si jo ahir no vaig anar a comprar el pa, però estava malsat, convençut de que tal. I pegant-li voltes, dius, no, si és que això ho vaig ensomiar jo a nit. Per mi hi ha coses que, clar, les ensomies, després no te'n recordes de lo que has ensomiat, però bueno, sempre queda un resquemor ahir per dins, i hi ha coses que a mi m'ha passat moltes vegades la sensació que quan m'ha ficat a parlar amb algú i com a que em sonava que havia fet algo o li havia dit algo o havíem tractat algun tema i realment no havia ocorrit. Era algo que jo havia ensomiat o la nit anterior o la setmana anterior o quan fora. Entonces jo li buscava això. Quin nom té això? Pues, home, científicament no sé si té algun nom. A mi més se va ocórrer pues, això, pues, com un fantasma que t'has ocorrit ahir que està, que al final el fa confondre realitat i amb somni, no? Entonces, me se va ocorrir a mi ese nom del fantasma de los sueños, perquè a més, pues, bueno, va, és un nom tan sonoro que li anava bé a la novel·la, i de fet, pues, bueno, cada un que la llisga pues, també li podrà treure punta d'alguna manera, perquè són tot interpretacions que totes són bones. O sea, que el bo és que el lector li troba un sentit a la novel·la i al títol. T'expliques, Ramon, per què totes tenen el nom dels insectes? El tema dels insectes? No, no, però en tinc diverses, sí. La veritat és que tinc l'habitació de les mariposes, després els personatges de les meues novel·les, tots, o sigui, en totes les meues novel·les n'hi ha algun que altre personatge raro per dir-ho d'alguna manera, no? O sigui, són personatges que tots podem veure-nos reflectits en ells, però al mateix temps són un poc, alguns d'ells són un poc estrambòtics, no? Entonces, i ese paral·lelisme entre lo raro o el sentiment de bicho raro que puga tindre una persona, pues a mi m'agrada reflejar-lo en el tema dels títols, no? Vaig a començar accidentalment, sí que és de veres, en l'habitació de les mariposes, perquè el títol no tenia res que veure en això, i quan vaig trobar el títol, a part de que m'agradava com sonava i com ese doble sentit que podria tindre l'insecte en la trama, pues a partir d'ahir em va agradar l'assumpte com va quedar i buscava això, no? O sigui, jo li buscava aquest paral·lelisme entre personatges estranys o estrambòtics i el que és el bicho raro, no? L'insecte. Saps que llamarà més l'atenció són el de les mariposes, ja és el dir, sí, per la part dolça que diu el títol. Correcte. Per la part dolça. Sí, els altres són més així, un poc més de abejas, hormigues, així que passa, no? Però bé, tots el tema va per ahí. Sí que vos tinc que dir que, aunque són títols raros també, perquè bueno, no diuen res de la novel·la en si, o sea, tu llegis bueno, l'habitació de les mariposes, i no, basant en això no pots saber de què va la novel·la. En els altres tampoc, les voces de les hormigues, pues no sé, t'imagines el de l'hormiguer o les formigues ahí parlant, lo que siga, no té res que veure, però sí que tots els títols tenen un sentit. Quan un llegeix la novel·la diu, ah, doncs sí que tenia un sentit, aunque sigui un títol estrany, però sí que té un sentit en el que és la trama de la novel·la. Alguna pregunta també? Sí, vull fer dues coses. Jo vaig fer el plaer de conèixer a principis de setmana. Sí. I, bueno, vaig estar xerrant amb tu, hi ha dos dades que em vas donar, que no m'ha dit, que em pareixen molt interessants. Digues. Uno era que els finals de busques sempre són molt sorprenents. Sí, correcte. Però que em va aproximar Santi. Sí. A problemàtica. I l'altre, ja s'ha de fer un tonal, i és de la pregunta, vas comentar que en la traducció a l'italià també he censurat alguna part. Sí, correcte. Ahir traiem a la pregunta, i un poc, com li senta l'autor? Sí. La veritat és que no sé si és normal o no, i a mi em va sorprendre entre altres coses, perquè bueno, estem parlant d'Itàlia, tampoc estem parlant d'un país conservador o no sé, els italians jo em pensava que eren inclús més atrevits que nosaltres, no? Però almenys veus a Berlusconi per la tele i t'imagines que són tots així. Entonces, no sé si és per això, però a mi la veritat és que em va sorprendre i m'ho va dir l'editora, o sigui, primer la van traduir sencera, després de la traducció, clar, una cosa és traduir literalment una novel·la i altra cosa és després adaptar-la a l'idioma, o sigui, perquè els idiomes, una cosa, una novel·la traduïda literalment perd molt, perquè clar, en espanyol o en castellà, doncs és el que és, i està, li busques uns giros concrets i tal, i quan ho canvies a un altre idioma, aunque l'italià, diguem, la composició de les frases és molt similar a la nostra, però així i tot,
hi ha coses que no sonen bé en italià, no? Entonces, després de la traducció venia la segona part, que la segona part era adaptar-la, que per això, bueno, des de que vaig firmar el contracte en l'editorial italiana hasta fecha de ara han passat 2 anys i mig, va pa 3 ja. O sigui, que realment és una cosa molt lenta, i això que era una novel·la curteta, que s'hagueren agarrat a l'altra, doncs encara s'hagueren allargat molt més. I després d'aquesta segona fase, que jo ja ho donava tot per acabat, i doncs, bueno, ja està tot clar, m'enviaven borradors, clar, home, jo llegia italià més o menys, algo pilles, no? Però dic, bé, tampoc era plan de llegir sota en italià, perquè tampoc sé italià, no? I després al final he dit, no, però si habràs visto que tal, que hemos tenido que recortar, i dius, recortar? ¿Qué pasa así, no? No, es que había algunas escenas un poco fuertes para el público italiano y tal y cual. Dic, no sé, o sea, lo que han retallado son algunas escenas de sexo más, un poquet más, más peculiars, y no tinc contrastat encara exactament quins trossos m'han tallat, perquè hasta que no ho veja jo no ho sé, però sí que és de veres que a mi em va llamar molt l'atenció. Si això agrada o no, evidentment no, això toca els nassos molt tocats, evidentment. Però bueno, la veritat és que... No ho sé, és que la veritat és que no tinc ni idea, o sigui, no ho sé. No sé si és normal, no és normal. A mi no m'havia passat mai, però clar, no m'havia passat mai, tampoc m'havien traduït mai. Entonces, clar, així en castellà, l'únic que sí que s'ha fet quan jo porto la novel·la a l'editorial, se revisa diverses vegades, se fan correccions, tant ortogràfiques com, en fi, alguns giros, que coses que potser, pues mira, canviem això perquè queda un poc millor i tal, però d'ahí a tallar-te algo perquè no, o sea, jo mateixa sí que m'autocensure, o sea, quan estic en les correccions, pues cada vegada que la corregis, acabes, a part de canviar alguna cosa, hi ha vegades que jo mateix, pues això o és redundant o no val la pena, i jo vaig llevant coses, inclús després d'haver-la corregit l'editorial, inclús també sol llevar alguna cosa, però no m'havia passat mai aquest tema. Entonces, no tinc ni idea de si serà algo habitual o és que el públic italià és molt més recatat que nosaltres, cosa que ja dic, jo no ho tenia entès així, però sí que, vamos, com a experiència o com a anècdota, i és de veres, no, com no ho tenies en la presentació, doncs no ho ha fet. Així que t'agraeix que m'ho hagis recordat, perquè bueno, és una anècdota més a tenir en compte. I lo dels finals, pues bueno, Santi ha comparat així un poc el meu estil que poguera ser pues, tipus Stephen King, tal i qual. Sí que és de veres que pot tenir alguna ramalada. De fet, Stephen King és un dels meus autors preferits. Però Stephen King, concretament, els finals és precisament el que deixa un poc més deixat anar. O sigui, no es acaba de redondejar. Ell va escrivint la novel·la, les escrius, acaba i conforme, quan diu prou, s'acaba la novel·la. Però no hi ha un final que diguem que redondeja el tema. Entonces, jo el que sí que he buscat sempre en les novel·les, i ho he buscat perquè és el que a mi m'agrada trobar quan jo llisc a un altre escriptor, no? O sigui, el que m'agrada és que, bé, independentment del que t'agrada la novel·la al llarg de llegir-la, és que quan acabes, pues que realment hi ha alguna cosa que te sorprenga o que diga, che, que te faci sentir bé, no? I aquest giro de final que diu, això no m'ho esperava jo, o jo em pensava que l'assassino era l'altre, o no sé què. I aquesta cosa que jo busque en el que llis, pues m'agrada també plasmar-ho. Entonces, intente que totes les meves novel·les, i Santi crec que pot donar fe d'això, més o menys, totes tenen un final pues, una miqueta sorpresiu o inesperat. No? I és una de les coses que crec que en definissin com a novel·lista, no? O me destaquen, forma part del meu estil. I bueno, el que vam comentar tu i jo l'altre dia també, que tu vas dir, home, jo quan vaig al cine, pues, també, a lo millor veig una pel·lícula que no m'agrada massa, però si el final m'ha agradat, ja venís content del cine. O sigui, aunque la pel·lícula ja sigui fluixa, si el final t'ha agradat, ixes com a més content, no? Pues a mi em passa el mateix en els llibres. O sigui, a lo millor te se fa pesat, inclús, che, pues això no tal, i al final te dona una alegria, i dic, che, pues la veritat és que no, pel conforme anava la història, m'agrada més. Entonces sí que busque sempre ixe punt de sorprendre al lector. Alguna coseta més. Jo volia comparar, respecte a la novel·la de Confieso, Umberto Eco diu en El nombre de la rosa que els llibres ens parlen de llibres, però Confieso el que li ha trobat és que ens parla de textos, perquè Gabriel García Márquez té un text que es diu Les esposes felices se suïciden a les 6:30 de la tarda, i des del tint dramàtic que té Confieso, quasi que podien comparar-lo en aquest xicotet text carregat de filosofia que té Gabriel García Márquez. La veritat és que està molt bé. És una novel·la que em va agradar molt, es llegeix molt a pressa, i a part de les escenes de sexe, de violència i tot això, té aquests tints dramàtics que
en recordaven a Gabriel García Márquez. La meua, lo que tinc escrit estarà en tres èpoques, podríem dir-ho, no? La primera forma part Confieso, són tres novel·les més bé curtes, o sea, prou més curtes que esta, és Confieso, bueno, Aldea, Confieso i Recuerdos. Recuerdos és eròtica, però bueno, forma part de la mateixa època, i són novel·les que bueno, tenen un títol més curtet, la novel·la, el text també és més curtet, i són més simples o més senzilles. N'hi ha gent que bueno, li agraden més les actuals, n'hi ha gent que li agraden més les anteriors, perquè precisament per aquesta diferència. No? Estes són una miqueta, dins d'aquests són també fàcils de llegir, però tenen el que és la trama, una trama un poc més compleja. No? I aquestes altres, Confieso i Aldea concretament, pues, tenen una trama més senzilla, més portadora de llegir, però totes tenen en comú pues, el que també has comentat antes, no? Ixa psicologia dels personatges. O sea, les novel·les meves són thriller, però són thriller psicològic, o sea, perquè jo jugo molt en el que és la psicologia dels personatges. Entonces, a vegades, més que la trama en si, que també té importància lògicament, és buscar-li la volta a les peculiaritats de cada un dels personatges, com reacciona a lo llarg de la novel·la. La veritat és que d'això que es poden llegir com un entreteniment, o ja si vols posar-te a profunditzar, a buscar-li els tres peus al gat, ahir a cadascú pot pegar-li voltes al cap, perquè hi ha qui diu, a mi no m'agrada pensar, doncs t'entretens amb la novel·la. Que vols pegar-li voltes i pensar? Perfecte, perquè t'obri via per poder pensar i buscar diversos camins. Efectivament, i a més totes, com dic, totes estan documentades i bueno, no són llibres per a estudiar, però sí que bueno, n'hi ha uns datos ahí que sempre poden ser interessants. Però la meva meta, o el meu objectiu, millor dit, quan jo escric un llibre, el principal objectiu, és divertir o entretindre el lector. O sea, són obres que busquen això, busquen l'entreteniment de passar unes hores bé en una època o en un entorn pues, distint al real. Això és el que jo busco. Pues bé, què tal? Ja ho teniu tot clar? No voleu aclarir res més? Moltes gràcies. Pues, gràcies a vosaltres de veres. I bueno, pues lo dit, el que vulgui algun dels llibres es tinga a la venda i per supost pues, es dedique, i el que no, pues, cap compromís, que jo no he vingut així a vendre llibres, jo he vingut així a presentar-lo i ja està. Bueno, avui només porto l'últim. Els altres els tinc tots a la venda, que ara vos donaré els separadors i tal, els tinc tots a la venda per internet, i es puc enviar també, a més, dedicats i de tot. O sigui, que qui vulgui després comprar-ne algun i no el trobarà en llibreria, perquè la veritat és que la distribució és molt menuda i no són fàcils de trobar, però a través d'internet jo puc vendre en qualsevol. A més, tinc algunes ofertes especials de packs, o sigui, per exemple, en vez de comprar un, doncs, si compres dos, tres, dependent del que compres, tenen preus especials i reduïts. Entonces, qui vulgui comprar-ne qualsevol dels altres posteriorment, a més, en tinc de molt econòmics, o sigui, Confieso, estàvem parlant, Confieso el tinc en 5 euros, o sigui, això és molt econòmic. I això després, però avui només porta el que ha vingut a presentar. Aixina, que... Molt bé. Jo volia donar-li les gràcies a Ramon per haver vingut, a Santi per haver-nos presentat a Ramon, i que per a nosaltres seria un privilegi que tornaris a vindre quan tingueres la novel·la escrita per fer la presentació. Jo ja content que, bueno, per mi, per supost que encantadíssim, i a més després d'haver vist l'aforo que hem tingut, que ha sigut la veritat molt d'agrair, perquè per una història d'aquestes no resulta fàcil ajuntar a tant de personal, ni en on tenien ni així, i això que no en tenien ni a més gent que així, però així i tot, jo pues, bueno, m'ha sentit molt al·legat de veure que hem hagut d'anar despenjant caires d'ahir darrere per anar omplint-les. Entonces podeu comptar, per supuestíssim, tan pront tinguem la siguient, que ja dic que és les botes de les hormigues, pues, jo compte ja per vindre ací i presentar-la. Em ficaria en contacte amb vosaltres, ho organitzaríem ací o en el local que vosaltres creieu convenient, si hi ha algun altre que creieu més adequat. Per mi este va perfecte, o sea, no tinc ningú problema. I bueno, podeu comptar ja directament en aquesta presència. Moltes gràcies. I moltes gràcies a tots. Ah, de la quinta 50.
Por si vista, també com va estar.
yo directamente. Ya, por el cómo está que me contaste.